Vamos
no? Sí, no, no. Sortida fora de moto, eh? Està bo de xapar? Sí, molt bo, Xapam. I quin era el secret que se xapi bé? Quan el pilot és la seva edició. Sí, quin és, diguem. Vinga, Que fos el no s'hi xapa. hi ha pedres més bones de xapar i altres menys. No, si tu li cerques el peu, li cerques, totes són igual. Quan ve els reis, més bona certa. Molt bé. Gràcies.